Em presentaré, em dic Fàtima Marina, soc directora de comptes de l'àrea de marques de Trevia Barcelona, que és una consultora de comunicació, i a més també porto tots els temes de responsabilitat social empresarial aquí a Barcelona, tant a nivell extern, és a dir, amb temes d'assessoria, planificació i estratègia de RSE a les empreses i institucions, però també a nivell intern, tot el que suposa doncs, la responsabilitat social empresarial dintre del que és Trevia. Aquesta xerrada la dividirem en dues parts. Una primera part, on us explicaré una mica què és RSE, i llavors hi haurà una segona part, on hi haurà un debat, i m'acompanyaran aquests tres senyors que tenim a la taula, us els presentaré. Un és el Guifré Omedes, que és el director de l'Oficina de Barcelona de Mat Immobiliaris. Llavors m'acompanyarà també el Carles Torrico, que és el CEO de Promogés, i finalment el Jordi Coll de Ram, que és el gerent de Finques Catalina Finco. A més, explicarem una mica, ens explicaran les bones pràctiques que fan en responsabilitat social empresarial a les seves empreses i també una mica quins són els reptes i oportunitats que teniu en el vostre sector. Conceptes com desenvolupament sostenible, inversió socialment responsable, conciliació vida laboral familiar o voluntariat corporatiu o ètica empresarial estan a l'ordre del dia. Segurament alguns de vosaltres aquí podríeu definir-los tots, potser pocs definiríeu tots, alguns conceptes, i espero que ningú cap. Llavors una mica anirem a explicar ara tot això, tots aquests conceptes s'engloben dins el que és la responsabilitat social empresarial. La responsabilitat social empresarial podríem dir que comença al segle XIX, quan ja hi ha empreses que comencen a fer accions amb treballadors. Però no és fins al segle XX i al segle XXI quan hi ha el gran moviment i sobretot amb el naixement del benestar, de la societat de benestar. A partir d'aquí els organismes tant públics com internacionals comencen a moure's perquè hi ha una consciència social sobre aquest tema. La primera part del segle XX hi ha alguns moviments o algunes accions que són importants, com que és l'Organització Mundial del Treball, el 1919, es declara hi ha la Declaració Universal dels Drets Humans de la ONU, el 1948, i també es crea la ONU el 1945. Però és a la segona part del segle XX i el segle XXI quan hi ha més moviment. Què passa a Espanya? A Espanya la RSE apareix fa uns 15 anys només. Tot i així, ara mateix s'ha convertit en un valor afegit i diferencial de qualsevol empresa. No totes, però sí que hi ha un moviment un moviment cap a la responsabilitat social empresarial. Algunes dades a destacar, però així breument. Ara mateix, segons un informe de Forética és una entitat que promou la responsabilitat social empresarial, una de cada dues empreses mitjanes i grans, espanyoles, tenen implantades polítiques i eines avançades en matèria de responsabilitat social empresarial. Ara mateix, Espanya és el país que compta amb major nombre de firmants del Pacte Mundial de les Nacions Unides i, a més, és un dels principals emissors de memòries de sostenibilitat. Així mateix, amb l'índex Dow Jones, que és l'índex que medeix la sostenibilitat de les empreses bursàtils, Espanya té una forta presència en l'índex Dow Jones de sostenibilitat i ara mateix apareixen 20 empreses espanyoles en el rànquing, en l'índex. I a nivell de canvi climàtic, Espanya és el 5è país amb major representació dintre l'índex també d'un índex que es diu Carbon Disclosure Project, que és l'índex de canvi climàtic també. És a dir, Espanya està avançant molt en matèria de responsabilitat social empresarial. A les crisis sorgeixen oportunitats, no? Doncs tot això ha fet també que hi hagués cada vegada més consciència sobre els problemes socials, doncs molta més gent està a l'atur, per tant hi ha més consciència social d'ajudar tota aquesta gent que està a l'atur, i també el canvi climàtic també ha estat una preocupació al llarg d'aquests últims anys. Per tant, els reptes socials i ambientals estan més presents que mai, tot i que hi ha hagut una crisi pel mig. Els inversors han vist també que les empreses que aposten per la RSE per ells són més transparents, llavors també aposten més per la RSE. Ha esdevingut un element prioritari en moltes companyies,
Sí que és un repte per les pimes també, llavors hi parlarem una mica amb el vostre sector, que està, majoritàriament són pimes, no? Una mica, sí que és un repte, però sí que les que fan responsabilitat social empresarial, doncs, i lligada a l'estratègia de negoci, poden obtenir major rentabilitat, parlarem després, i sí que, malgrat tot el que ha passat, som un exemple a nivell internacional, segons les dades que us he dit abans una mica, no? I que les xarxes socials i internet ha fet que el consumidor cada vegada sigui més conscient i que reclami molt més, exigeixi molt més a l'empresa. Hi ha estudis que diuen que aquells productes o aquelles empreses que aposten per la responsabilitat social empresarial són molt més valorats ara pel consumidor i aposten molt més per aquestes empreses. És a dir, quan van a comprar un producte, i això està demostrat en estudis, normalment s'escull aquell producte que la companyia aposta per la responsabilitat social empresarial. Què és la responsabilitat social empresarial? Segons el llibre verd de la Comissió Europea, que és una de les definicions que tothom l'agafa com a base, és la integració voluntària de les preocupacions socials lligades al negoci i la relació amb tots els seus públics d'interès. Aquí no parlem només de treballadors, sinó parlem de proveïdors, parlem de l'administració pública, parlem d'inversors. La importància de tot el que és els grups d'interès que estan relacionats amb nosaltres. Quins són els beneficis que ens pot aportar? A nivell intern, millorar la fidelitat, el compromís i la motivació dels treballadors. Si els treballadors treballen en un entorn conciliador, que els formen, que tenen uns horaris raonables, doncs millora la fidelitat i el compromís i la motivació també. Ajuda a atraure i retendre també bons professionals, aquelles empreses que aposten per la RSE i afavoreixen els treballadors, la gent hi vol treballar també. Millora el clima laboral, per tant incrementa la productivitat i la qualitat. Com més contents estem, també produïm bé, millor. Permet obtenir desgravacions fiscals, sabeu que amb formació pots desgravar i també ajudes també als treballadors, o si tu col·labores amb ONGs, també és un tema fiscal. Millora la comunicació interna i fomenta una cultura interna corporativa feminina. A nivell extern, què ens aporta la RSE? Ajuda a fidelitzar els clients actuals i nous clients. Hi ha estudis que també demostren que els clients estan cada vegada més, i més és que ells també ho tenen entre les seves polítiques, a agafar aquelles empreses que són més responsables socialment també. Llavors tot ajuda. Millora la relació amb l'entorn social, és a dir, si tu ajudes al teu entorn, afavoreixes l'entorn i l'entorn està content. Millora la imatge i reputació de l'empresa, això és el que hem dit abans també, i contribueix a un millor posicionament i diferenciació de marca. Et diferencies d'una altra empresa que no ho fa, però a més també et pots diferenciar d'aquelles empreses que ho fan focalitzant en una temàtica més afina a tu. Per exemple, si una empresa és familiar, potser les polítiques centrarà més el seu eix, o si una empresa és més de dones, per exemple, hi ha un percentatge de dones elevada, doncs potser centrant les seves accions de responsabilitat social amb la dona n'hi ha prou, perquè és un element diferencial amb un altre sector que estableix l'eix amb un altre focus. I finalment millora la relació amb els sindicats i l'administració pública, tot allò que podem fer i convidar l'administració també ajuda. Jo el que vull transmetre és que tot allò que tingui a veure amb el negoci és molt més estratègic que qualsevol cosa que faci per fer. Ara, abans de no fer res, no està. El Jordi és gerent de les finques Cartelina 5, tu no vas corregint, és la segona generació, van començar el 1977. M'agradaria que m'expliquis una mica aquesta feina de responsabilitat social i també ets col·laborador de la Fundació Habitat 3 i també m'agradaria que m'ho expliquessis. Bàsicament no tenim un pla estratègic com el que has explicat. Som una petita i mitjana empresa, amb la qual la nostra acció és més limitada, però intentem portar la nostra gra de sorra dins del que és la RSE. Aleshores, la nostra col·laboració bàsicament ve pel tema de la col·laboració amb Habitat 3. Habitat 3 és una fundació que es va crear a principis d'aquest any, que va ser impulsada per el que és la taula del tercer sector. És una fundació que el que fa, ha subscrit alguns contractes amb ajuntaments, principalment ara ha començat amb l'Ajuntament de Barcelona, i el programa és per captar 200 pisos per destinar-los a lloguer social. També s'ha intentat fer una difusió a nivell del que és el col·legi d'APIs, perquè també els professionals d'APIs intentin captar aquests pisos. La mecànica és molt senzilla, és bàsicament captar
contractar pisos buits, que potser les immobiliàries no tenen sortida, ja sigui en lloguer o venda, i posar-los a disposició de la taula d'emergència de l'Ajuntament de Barcelona, que bàsicament hi ha famílies afectades per els desnonaments, execucions hipotecàries i problemes seriosos d'habitatge. Aleshores, el funcionament és molt senzill, el propietari cedeix a aquesta fundació la vivenda, se li paga un lloguer amb un topall d'uns 700 euros i aquest habitatge passa a el que seria a l'emergència i entre cometes l'arrendatari o família afectada paga 100-150 euros. Aquest diferencial és el que subvenciona l'Ajuntament. Potser és un programa que encara no s'ha donat molt a conèixer, no sé si potser tots el coneixeu, però s'està intentant a través del Col·legi d'Apis, d'administradors i de diverses vies donar-lo a conèixer. Nosaltres, amb el nostre petit esforç, hem intentat col·laborar-hi i hem aportat pisos al que seria la fundació per cada efecte. Tenim també el Guifré Homedes, que és el director de l'Oficina de Barcelona de Macroimmobiliaris. Fa uns 70 anys, i fins al 2008 únicament integraven dones. Llavors, ara mateix crec que has dit que el 80% eren dones, per tant és tot un repte que tenim allà, i on han hagut també adoptar, han adoptat mesures de conciliació de vida laboral i familiar per tal d'adaptar-se també a la realitat que es trobaven amb els treballadors que tenien. Llavors, explica'ns una mica tot això i altres coses que hàgiu fet amb responsabilitat social empresarial o que estigueu fent. Sí, nosaltres som una empresa familiar també, entre segona i tercera generació. Històricament, hi ha molta gent aquí que ens coneix perquè és tota una empresa que només hi havia dones fins a l'any 2008. És un tema de voluntari, abans hem parlat de voluntarietat, és un tema voluntari, històric de la història de la nostra família i de la nostra empresa. I això al llarg dels anys el que ens ha fet és desenvolupar tot tipus d'estratègies de conciliació familiar. Tenim, per exemple, l'horari, el calendari de l'empresa tenim adaptat al calendari escolar, el màxim que podem, de flexibilitat horària. Al final és un tema, amb el tema de la dona, que parla que moltes vegades intentar que tinguin les mateixes oportunitats o que hi hagi igualtat d'oportunitats i ara, amb els pocs homes que hi ha encara, però intentar també que tenir fills sigui una cosa de dos i no només una cosa... Aquí m'agrada. Que sigui només una cosa d'una persona i en tot això ens hem anat adaptant als reptes que anaven sortint. I com a anècdota, ara tenim treballant amb nosaltres una segona generació d'una treballadora, diríem, o sigui, la seva mare i a la seva filla, i ella havent nascut mentre la seva mare treballava amb nosaltres a l'empresa, i això és un exemple molt senzill i molt clar de que hem pogut aconseguir amb aquests petits passos aconseguir aquestes coses. I altres coses que fem, que potser no són tan conegudes però que també són importants, per exemple, pagar els proveïdors a 30 dies, que moltes empreses no ho fan i és molt important. També lluitem bastant, i això potser parlem després, però he lligat amb el sector, és el tipus de contractació que tenen comercials de la nostra empresa, com la competència, per exemple, i tot tipus de mesures en aquest sentit, que al final, més que tenir un pla estratègic, nosaltres són els valors de l'empresa, no? Portem a la sang. Nosaltres, el nostre eslògan, el nostre baseline, donem solucions immobiliàries amb ànima. Què vol dir això? Això ve de la meva necessitat personal de traslladar valors personals a l'empresa, a la manera de funcionar l'empresa. Suposo molt relacionat amb l'RSE. Tampoc ve d'un pla estructurat d'RSE, ve d'intentar donar-li valors a la nostra activitat empresarial. Exactament què vol dir? Nosaltres intentem, es basa en 3 eixos. Una cosa que es dona per suposada però que nosaltres volem remarcar és l'ètica professional. El nostre sector té certa imatge i nosaltres volem recalcar la nostra ètica i la nostra transparència a l'hora d'operar i de fer. Molts APIs realment treballen amb aquesta ètica, amb aquesta transparència, i altres que no ho fan són els que a vegades ens donen aquesta mala imatge general.
Llavors volem reforçar aquest concepte d'ètica i transparència a l'hora d'operar. Ha suposat la crisi, si això ha fet un retrocés a tot, si ha ajudat, si ha sigut una oportunitat pel sector també en matèria de responsabilitat social empresarial. Evidentment la crisi, el que respecta a l'RSE, jo crec que l'ha parat una mica, evidentment. La gent ha intentat focalitzar els seus esforços en salvar les seves empreses i no tant dirigir-nos a la RSE. Però sí que és una arma de doble fil, és a dir, la crisi també ens dona i ens obre els ulls per veure possibles oportunitats i també jo crec que hi ha hagut una conscienciació lligat amb el que dic, amb l'experiència nostra dins de la Fundació Habitat 3, en tot el tema dels desnonaments, execucions, les plataformes d'afectats de hipoteca, tot aquest moviment social que s'ha realitzat i que cada vegada abans potser el que és el lloguer social abans estava com... era una paraula que deia, ostres, ho deuen fer 4 i poca cosa més, és a dir, no estava tan extès dins del que és el sector immobiliari. I ara, gràcies a la crisi, molt al nostre pesar, és un tema que està en boga. En el nostre cas, potser hem d'anar una mica al contrari de molta gent i nosaltres ha significat una oportunitat i ha significat abocar més recursos a l'empresa en èpoques de crisi. I molts d'aquests recursos han estat destinats al tema dels desnonaments, històricament. Ja sabem, perquè hem patit diverses crisis en la història de la nostra empresa, que quan s'acosta la crisi hi ha el problema dels desnonaments i que això se soluciona posant recursos al darrere. Posar recursos vol dir posar gent que parli amb la gent que no pot pagar, que negociïn amb ells, que negociïn els propietaris, que concessin els propietaris, que vagin a buscar ajudes a les institucions quan encara podien donar ajudes. Abocar-hi recursos per trobar solucions. I nosaltres, no fa un parell d'anys, de 80 processos de desnonament començats, només 4 van acabar amb llançament, per la qual això per nosaltres és tot un èxit. I a part d'això, també hem començat a treballar amb gent discapacitada durant l'època de crisi a la nostra empresa, que per nosaltres també és un repte, perquè no ho havíem fet mai, i ens aporta a la gent que treballa al seu entorn una responsabilitat, una visió del món i de la feina totalment diferent de la que estem acostumats, i que al final també ens enriqueix. És veritat. El nostre creixement s'ha produït bàsicament en crisis. A partir del 2007 es pot dir que la situació ja va ser complicada, vull dir que al final el desenvolupament d'aquests conceptes que he comentat abans realment s'han donat durant la crisi. Coneixem més crisis que anys bons. Quins reptes teniu en temes de responsabilitat social empresarial? On veieu la implicació més difícil en temes de responsabilitat social empresarial? A quin grup d'interès creieu que estaria la dificultat en temes de responsabilitat social empresarial o com involucrar més els vostres grups d'interès? Sí que és cert que s'està extenent un tipus d'empresa immobiliària amb contractació de freelance, amb males pràctiques, poques formacions, poca ètica, no que estigui generalitzat, evidentment, però sí que comencen a aparèixer certes empreses que s'estan fent la seva expansió mitjançant aquest tipus de contractació a la que no hi estem massa d'acord. No sé si algú vol complementar una mica això que ha passat. Sí, una mala pràctica d'RSE en el vostre sector, Solària. Nosaltres ja estem simplement totalment en contra. El que s'intenta fer és emmirallar-se amb el model americà dels Estats Units, que pot estar molt bé en moltes coses, però en aquest sentit ni la nostra societat, ni el nostre sistema de pensions, ni el nostre sector està preparat per actuar així. Llavors, si les empreses que actuen així, al final, a les que no actuem així i contractem la gent bé, per dir-ho d'alguna manera, doncs estem amb inferioritat o amb... I quina seria la solució? La solució, jo no la sé, però bueno, la solució és conscienciar que contractin com la resta, i si les regles d'això són unes, que tothom fem servir aquelles, i al final hem d'anar a acabar un model freelance, o si a tothom vagi a acabar un model freelance, doncs llavors ha de canviar el sistema econòmic d'aquest país, en moltes coses, el sistema de pensions. Al final és que totes les empreses competeixin en igualtat d'oportunitats. Després això reverteix en una mala qualitat a l'hora de treballar pel propi treballador autònom que evidentment no té les garanties que dona un contracte laboral normal. La mala qualitat que suposa per ell
i moltes vegades reverteix en una mala qualitat que donen aquest servei, perquè al final, com no són gent que està dintre d'una estructura fixa, no reben la formació adequada, moltes vegades amb la finalitat de vendre i de poder sostenir els seus ingressos, acaben fent una mala praxis que ens repercuteix a tots. Per un costat hi ha una mala competència amb els companys de que fan bones contractacions i per l'altre reverteix negativament al client final. Amb el tema, a part de la part comercial, nosaltres tenim la part... Continuem amb l'altre, perdona, però... Tenim la part d'administració, on sí que hi ha molt paper, i nosaltres des de fa ja un parell d'anys tenim tota la documentació digitalitzada, i no l'antiga, sinó a més, tota la que rebem arriba digitalitzada, amb la qual som pràcticament paperless en els temes d'administració, el qual és un petit granet de sorra al respecte. I el tema de la promoció, hi ha un promotor en aquesta fira, hi ha un promotor que només construeix en categoria A. Segurament el mercat no ho valora, però la política d'ell és només fa pisos en categoria A, però també s'ha de valorar dintre del sector. I tant. Vale. Bueno, era un petit apunt, perquè hem parlat de moltes coses, però no hem parlat de medi ambient, i també és important, encara que sigui dintre les dimensions que pot aportar des del vostre sector, tot això benvingut serà també, no? Doncs nosaltres realment, a part de reforçar el que ja fem, sí que tenim pensat alguna cosa amb el tema de les discapacitats per augmentar la participació a la nostra empresa, perquè tenim alguna idea que a veure si la podem a terme en compte, i al final és que participem en moltes coses i no les expliquem, a vegades un dels nostres problemes és que no expliquem prou el que fem, també, de cara a dintre i de cara a fora. I no sé, això és molt personal, de fet, explicar el que es fa, hi ha molts empresaris que és molt prudent en aquestes coses, però diu, jo per què haig d'explicar si ho faig, perquè no tinc que explicar les coses, perquè les faig perquè les sento. Nosaltres també participem en un programa que es diu Escola i Empresa, que anem a fer xerrades a diferents instituts de tot Catalunya sobre què vol dir ser empresari, i a vegades, com que tu estàs en la teva pròpia experiència, normalment parles del sector immobiliari, etc. És un tema espinós o que a la gent li agrada preguntar, i això també que us animeu, perquè us hi podeu apuntar a través de diferents plataformes i és molt interessant, això anem fent i cada trimestre anem voltant per Catalunya a fer conferències. Molt bé, donar-vos les gràcies per haver vingut, les gràcies al Carles, al Jordi i al Guifré. Jo estic molt contenta perquè estem davant de 3 directius que promouen la responsabilitat social empresarial, el que hem dit, si l'alta direcció no promou la RC, anem malament, per tant aquí hi ha 3 casos d'exemple de com ho estan fent, a poc, però amb una lletra. Llavors això ens podem felicitar tots plegats i moltes gràcies a vosaltres també per assistir.